restes l'illot de Negalera. Aquí els arqueòlegs començaren a treballar l'any 2012. S'hi trobava un jaciment púnic abusitat entre els segles IV i II abans de Crist, una construcció que al llarg del temps va passar per diferents etapes i on s'ubicà una morada, un temple i un pou funerari. Entre les troballes fetes, aquesta gerra ja restaurada. Que contenia los restos de un cuerpo humano incinerado. Es un ritual. Probablemente no sería la primera cremación de este pozo. El de Negalera és un dels pocs centres cerimonials púnics de busitans que es conserven i té moltes similituds amb els trobats a la zona d'Eivissa. L'objectiu ara de l'associació Amics de Negalera és aconseguir finançament per continuar estudiant el jaciment que aquí s'hi troba i fer també d'aquest espai un punt d'interès turístic. La simbiosi de cultura en turisme és aquí cap on hem d'anar. Primer, per propis mallorquins, perquè molts descobreix un fet històric i una zona que molts no se coneixien. De moment, el Consell de Mallorca ha invertit més de 27.000 euros en l'estudi de Negalera. També els socis de l'associació Amics de Negalera fan les seves aportacions, però per continuar investigant aquest indret, l'equip calcula que fan falta 190.000 euros, uns doblers que permetrien que el projecte de conservació i museïtzació del jaciment estigués enllestit en 2 anys. Per això l'han presentat avui a empresaris, associacions i veïns de la zona. Tan sol un pequeño análisis, un análisis de carbono 14, el coste se eleva a unos 600 euros. L'illot de Negalera es troba a 175 metres de la costa de Cal Estància i es tracta del primer illot de Palma en acollir excavacions arqueològiques.